el pregó i tot seguit el proclamaran amb veu alta i clara. Paraules més, paraules més, complim els somnis de la nostra gent. I diguin el que diguin, no tinguis por, expressa't ben fort. Tenim idees i imaginació per construir un barri millor. Volem fonts i jardins, batalles de globus als matins. Necessitem per a tothom més que el bici per fer un bon exercici. A pes de terra no llançarem? Així ben net en gaudirem. Ciutat amb tecnologia, wifi i estem al dia. Ajuntem les nostres mans i ajudem els immigrants. Bancs d'aliments, albergs socials, una petita acció d'un món millor. Hem escoltat amb moltíssima atenció, ens heu donat una còpia per escrit i us asseguro que ens prendrem molt seriosament les vostres propostes, perquè són molt bones. Teniu tot el dret, i que ningú us digui el contrari mai, teniu tot el dret a donar les vostres propostes per millorar Barcelona i a fer arribar les vostres queixes i que ningú mai us faci callar. All night, all night.